El Museu Arxiu Tomàs Balbé ja ha renovat l'acreditació Biosphere, un guardó que reconeix el compromís per la sostenibilitat. La distinció s'ha donat a conèixer en el decurs de la jornada virtual Turisme Vallès 2021, organitzada pel Servei de Turisme del Consell Comarcal del Vallès Oriental, en la qual també s'ha distingit la Biblioteca Mar de Vilalba com a punt d'informació turística. El distintiu Biosphere és un certificat de sostenibilitat turística amb el qual els diferents espais que el reben es comprometen a garantir una millora en els àmbits del medi ambient, la cultura, la societat i l'economia. Una de les coses que això ens permet i que hi posem molt esforç és com, si veniu al museu a fer les visites, veureu que tenim, doncs, la majoria de les exposicions estan treballades en temes d'accessibilitat comunicativa. Veieu que hi ha molts vídeos, doncs, ja traduïts en llenguatge de signes, traduïts en idiomes. Per altre cantó, també, des de l'any passat, que això també ha estat una cosa important per poder renovar i millorar en aquest distintiu de Biosphere, és el fet de que estem canviant tota la il·luminació del museu posant detectors de presència. Això és treballar amb la línia de, diguéssim, estalvi energètic i, per tant, amb aquest, diguéssim, objectiu de treballar pels temes de mediambientals o del medi ambient. Aquest any, a més, el Museu de Cardedeu ha rebut també la distinció Safe Travels, un segell del Consell Mundial de Viatge i Turisme que assegura que l'espai ofereix unes mesures de seguretat adients afegides a les indicacions sanitàries pel que fa a la pandèmia de la Covid-19. Bueno, aquest distintiu, com que a tots els temes del Biosphere que són sostenibilitat en el nostre funcionament diari, enguany han afegit preguntes de quin tipus de mesures havíem après respecte a la pandèmia del Covid i que les nostres instal·lacions siguin segures pel visitant. De fet, és un segell, com et deia, a nivell internacional, potser no és molt conegut aquí, però tot el turista que vingui de fora, doncs esperem que ho tinguin en compte. És un afegit més, no? A Cardedeu, el restaurant L'Antic Casino, la Guingueta del Pompeu Fabra, el restaurant és Biosfera, Cal Espavil i l'Esquirol Natura i Lleure també han rebut l'acreditació Biosphere, mentre que la llibreria Espai 31 ha estat destacada com a punt d'informació turística.